Bé, bon dia a tothom. Si us plau. Gràcies a tots per ser avui aquí. Ara se m'escoltarà doblat, però farem veure que no passa, d'acord? Bé, en primer lloc, donar-vos la benvinguda a aquesta presentació dels actes dels 45 anys de la JNC. En Carles ho arreglarà. Sí, però és pels de casa el micro. No és per vosaltres. Bé, el que dèiem, encara que fem meco. Aquest cap de setmana, 25, 26 i 27 d'abril, la JNC, el 1980, és fundada. Un grup de patriotes provinents del que llavors, l'any 1976, es funda com a Joventuts de Convergència Democràtica de Catalunya, funden la JNC, una entitat, una organització juvenil, política, un grup de patriotes que en aquell moment decideixen donar el pas, separar-se, diguéssim, de la vinculació amb el seu partit i fundar una organització que pogués per si mateixa defensar els valors que fa 45 anys que defensa la JNC. En l'acte d'avui, que mirarem de fer-lo informal i que tothom pugui gaudir, us farem una miqueta de presentació de tot el que seran aquest any dels 45, aquesta efemèride que avui celebrarem, i sense res més a afegir, moltes gràcies a tots per haver vingut avui, als que ens esteu seguint des de casa. Donem pas a la presidenta del Consell Nacional, Carlota Monfort. Moltes gràcies. No, ara sí. Ostres. Jo em sumo als agraïments de l'Àlex, de totes i tots que heu vingut avui aquí, perquè ja ho ha dit ell, és un dia molt important. Ahir, el 25 d'abril, un dia com ahir, el 1980, es va fundar la nostra casa, es va fundar la JNC, i avui us venim a presentar això, quins actes i quines coses hem pensat per fer aquesta celebració durant tot l'any. Va o no? Sí, però ara no... Ah, sí. Vale. I no podíem començar d'una altra manera aquest acte sense donar les gràcies a tothom qui fa possible que avui estiguem aquí celebrant aquests 45 anys, i primer de tot volíem donar les gràcies a tots els secretaris generals que han passat per aquesta casa, secretaris, secretàries, presidents, presidentes, presidents i presidentes del Consell Nacional que ens han precedit, i sobretot als militants que han estat durant aquests 45 anys fent créixer l'organització, treballant dins d'aquesta casa per a que això hi puguem ser aquí avui. I sobretot i especialment volíem donar-vos les gràcies a vosaltres i als que ens esteu seguint des de casa i a totes les persones que actualment avui formen part de la JNC, perquè sense cadascun dels militants que tenim arreu del territori això no podria ser possible, i totes i tots vosaltres som, jo també m'incloc, òbviament, som aquestes petites estrelles que formem aquest estel nostre que diem que no és fugaç, que al final és la nostra casa, que és la JNC. Per tant, jo crec que l'agraïment més profund i més sincer que avui tenim és per donar-vos-el a vosaltres, que sou al final la base de tot i realment el que més importa en aquesta casa, i mai ens cansarem, ni l'Aleix, ni jo, ni l'Àlex, ni tots els companys del CEN, de donar-vos les gràcies per tot el que feu cada dia, perquè això és el que ens importa i això és el que ens permet celebrar aquests 45 anys i que en siguin molts més. Ja sabeu que aquests dies, aquestes setmanes, estem fent totes les renovacions de les vegueries, ara començarem amb les comarcals, amb les de districte, i això ens mostra com tenim ara mateix l'estat de la militància, com està la JNC arreu de tot el territori. Estem renovant totes les vegueries i totes les comarques, ara començarem i després continuarem, i això ens demostra que tenim una militància que està compromesa, que continua treballant, que són persones que al final estem al servei d'aquesta casa i sobretot al servei del país, i que continuem treballant i continuem fent gran l'organització durant aquests anys que nosaltres hi formem part, però és molt important que al final som una cadena i que tota amb aquesta xarxa que portem fent durant tants anys continuem sent aquí, perquè nosaltres tenim la sort que, tot i que és veritat que a la vida passen moltes coses i que al nostre espai polític i al nostre país passen moltes coses, algunes més bones, algunes més dolentes, la JNC sempre hi ha estat en totes aquestes, tant en els moments més bons com en els moments no tan bons, com podríem dir que hi som ara, però al final nosaltres persistim en el temps i persistim en el país, i jo crec que això és el més important i és pel que volem treballar i continuar treballant 45, 100 i tots els anys més que
que vosaltres i que al final la militància vulgui i ens permeti, perquè és que sou vosaltres, som nosaltres els que ho tirem endavant. Aleshores, agraït això, fet aquests agraïments, el que passarem a presentar el primer serà la imatge que hem treballat per aquest 45 aniversari, que serà la imatge que ens acompanyarà durant tots els actes que farem al llarg de l'any per celebrar aquests 45 anys, l'Aleix que pugi, que m'ajudi a destapar-la, i ara us explicarem una mica, perquè val la pena explicar una mica el muntatge i tots els elements que té. Bueno, a veure, com ho faig des d'aquí perquè si no des de casa no se m'escolta. Com veieu, la base de la imatge és la senyera, però no és una senyera qualsevol, sinó que és una senyera que està composada, està formada per unes paraules que no sé si les veieu gaire bé, però si no després ja us apropareu i com la veureu 50.000 vegades, doncs no patiu que la podreu llegir molt bé. Són les paraules que ens defineixen com a organització. Són aquestes paraules les que ens formen a nosaltres mateixos, llavors les hem volgut incloure a l'hora de fer aquest muntatge, i ho diu nacionalistes, independentistes, ecologistes, feministes, europeistes, catalanistes, activistes. Hi ha un seguit d'unes 20 paraules que es van repetint per poder fer tots els colors de la senyera. Com veieu aquí al mig hi ha el 45, que són els anys que celebrem, però també tenint en compte l'estat que tenim la llengua, volíem incloure aquesta diferència, que és el normal quan fas un cartell d'anys és ficar el número amb números, no? Doncs nosaltres l'hem volgut posar també, com veieu a sota, amb lletres, perquè també la manera d'escriure els números que tenim a la llengua catalana també és una manera única, llavors volíem incloure aquest aspecte per a fer un petit giny a la llengua. I després ve el nom, els anys, i a sota tenim els 3 logotips que hem tingut durant aquests 45 anys d'història que tenim la JNC. Llavors, totes aquestes coses, la senyera, les paraules que ens defineixen com a organització, la llengua catalana, que és la base de tot al final, doncs amb totes aquestes coses i, evidentment, el nostre nom i els nostres logotips hem fet aquesta composició. També, evidentment, donar les gràcies a la Míriam i a l'Ot, que ho han fet ells, bàsicament, perquè al final sí que pots tenir idees, però si no tens persones que te les complementin i te les executin, doncs es queden amb només idees, i avui no és només una idea, sinó que és una realitat. I esperem que us agradi moltíssim, i ja està. No, jo també volia afegir que la senyera és el nostre símbol, és el que és Catalunya, no? Però, com que el nostre anhel també és la llibertat, també hi ha els logos, que és on hi ha l'estelada. Però és important que també reivindiquem la senyera, perquè si no la reivindiquem nosaltres, que és Catalunya, això si no ho absorbeixen altres partits que precisament no són defensors de Catalunya. Per tant, també és important que tenim la senyera, però hi tenim 3 estelades que són els símbols de la JNC i que ens recorden l'objectiu fundacional de l'organització, que és lluitar per una Catalunya lliure. I ja està. Us ha agradat? Moltes gràcies. Hi ha gent a fora. En Carles obrirà pel garatge. Pel garatge. Gràcies, Carles. Els valors de llibertat, els valors de progrés, tots aquests que ara en feien menció, aquells que guien l'acció de la JNC. Aquest mes d'abril hem viscut un congrés, el 23è congrés, això vol dir 23 vegades en què la JNC ha renovat el compromís amb Catalunya, el compromís amb el poble i amb la llibertat de Catalunya. Aprofitarem aquests 45 anys per reivindicar-ho moltes vegades més. La JNC és far i guia de tot això i, per tant, avui venim també, a banda de presentar-vos imatges, a presentar els actes que gaudirem aquest any 2025 en la celebració dels 45 anys. Per fer això, dono la paraula al secretari general, Aleix Agustí. Bé, moltes gràcies a tots per ser avui aquí. Fem 45 anys i això no és poca cosa.
Fem 45 anys i naixem precisament després d'una dictadura que va durar molts anys i que va morir al llit i que aquest esperit encara sembla que persisteix, que perviu. I per tant no és poca cosa perquè han passat 24 mandats, aquest és el 24è mandat, han passat 15 secretaris generals per aquesta organització, han passat 12 presidents per aquesta organització i milers de militants. I per tant això no és poca cosa. La JNC, per mi, té diversos èxits. Un podríem dir que és la incidència política, i a mi sempre m'agrada destacar-ne dos, que és l'abolició de la mili i arrossegar el partit mare, el partit amb el qual estaven vinculats per conveni, a defensar la independència o l'estat propi sense cap mena de complex. Per tant, traslladar l'objectiu fundacional de la JNC al partit mare i l'anhel del poble de Catalunya a un fet polític, a una realitat política. Però hi ha un intangible de la JNC que per mi és molt important també i que això és un dels sentits de l'existència de l'organització. I és que durant tots aquests anys, durant tots aquests 45 anys, hem format a patriotes que un cop passen i un cop surten de l'ou i deixen la JNC, aquesta gent continua des de la posició que sigui fent de patriota i lluitant per Catalunya, defensant el català, defensant la nostra història, la nostra cultura, les nostres tradicions, des d'allà on és. I això pot ser des d'una persona que és funcionària i reivindica i manté el català perquè ha passat per la JNC i sap que s'ha de mantenir el català, perquè sap que a Catalunya s'ha de parlar en català i no vol que es parli una altra llengua, o pot ser un CEO d'una empresa que reivindica i que comença l'etiquetatge en català o molts altres exemples que hem tingut. Però també hi ha els que han seguit aquesta estela de servidors públics de Catalunya que tots els coneixeu, suposo que els més coneguts, que són el Josep Rull, en Jordi Turull, el Quim Forn i molts altres, la Meritxell Borràs, etc. Per tant, la JNC, des de l'administració pública, però també des de la vida civil, des del sector privat, també és capaç d'incidir políticament un cop deixem la JNC en la vida política i en l'activisme de Catalunya. I això penso que és molt important. També una altra reflexió que us volia fer és que la JNC neix en un moment molt complicat, com us deia, després de la dictadura, un cop entrem en aquesta suposada o en aquesta democràcia, la JNC neix. I neix per reivindicar el catalanisme des de les institucions, el catalanisme i la llibertat del poble de Catalunya. I per tant, això no és un fet menor, perquè en un moment complicat pel país, on, com deia un altre cop, sortíem d'aquesta dictadura, la JNC va aixecar la bandera i va dir, escolteu, aquest país ha de ser un país lliure, ha de ser un país modern, per tant, que tingui una agenda modernitzadora i ha de ser un país català, és a dir, on es parli català i on es reivindiqui el que som. Per tant, això no és menor. I tot això ho hem fet al llarg de la nostra història. La JNC ha sigut el far del catalanisme entre els joves. Per tant, això és un fet que també vull reivindicar i que en un moment on no només no es defensa Catalunya i el nacionalisme català des del Palau de la Generalitat, sinó tot el contrari, que s'intenta desnacionalitzar Catalunya des del propi Palau de la Generalitat, que això és encara més greu, doncs la JNC hem de reivindicar, hem de tornar a buscar aquests valors que ens van fer néixer per defensar-los i per plantar-nos davant d'una Generalitat que no defensa i que no fa el paper que li toca fer. Per tant, aquest és el primer que us volia dir. L'Àlex deia que us presentaria, o el secretari d'organització us deia que es presentaria els actes i per tant vaig al que em toca. Fem 45 anys, no són pocs anys, per tant, com que ja fa un cert temps que ens vam fundar, és important que coneguem d'on venim i tots aquells que ens van fundar que ens puguin fer conèixer per què van fundar la JNC, què els va portar a fer-ho i a vegades aquestes
anècdotes que són també maques de conèixer, doncs precisament per fer això farem xerrades amb els fundadors de la JNC perquè ens puguin explicar tot això. Alhora, a l'escola d'estiu, que sabeu que farem al Castell de Fluvià, el primer cap de setmana de setembre, farem una exposició de fotos de la trajectòria de la JNC des d'aquests 45 anys i, per tant, perquè tots els militants i exmilitants que s'hi vulguin apropar puguin gaudir de tot aquest material fotogràfic que tenim els de la JNC. Alhora farem una celebració del 45è aniversari que consistirà en un berenar sopar amb exmilitants i militants que intentarem que sigui el màxim de participatiu possible i que bé, encara hem d'acabar de definir. I per mi el punt clau d'aquest 45è aniversari és una idea que ja portàvem pensant abans de presentar-nos a la secretaria general, a la presidència del Consell Nacional i a la secretaria d'Organització, que era crear una associació on s'agrupessin tots els exmilitants de la JNC. I aquest fet, això, diguéssim, li va posar nom un exsecretari general, també del Vallès Oriental com jo, que es diu Jordi Cuminal, i la va batejar com JNC Alumni. I us preguntareu que per què JNC Alumni. La JNC és una escola de patriotes, i això és així. Per tant, quan tu et gradues d'una universitat, passes a ser un alumni. I com que nosaltres som una escola de patriotes, quan et jubiles de la JNC, passes a ser un alumni. Per tant, aquest concepte de la JNC Alumni. Bé, els objectius d'aquesta entitat que crearem és, el de vincular la militància activa, la militància actual de la JNC amb els exmilitants, perquè, com és evident, aquesta gent té una experiència acumulada que són eines que no podem deixar perdre com a organització i que, per tant, trobar-nos amb aquesta gent, i ara, per exemple, en el moment actual que vivim, on estem a l'oposició, és probable o és assimilable a l'oposició del tripartit dels anys 2003-2010. Per tant, podem trobar similituds, ens podem ajudar d'aquesta gent, de la seva experiència per tirar endavant també projectes, idees a la JNC, i per tant és un bon punt de trobada entre militància i exmilitància. Alhora que ha de ser també un punt de trobada d'exmilitants, perquè sabeu que, com ho diu el president Rull i el secretari general Jordi Turull, que probablement l'organització política més gran d'aquest país són els exmilitants de la JNC. Per tant, és un punt de trobada també per aquesta gent. I ara, Carlota, si m'acompanyes, destaparem el que és el logo de la JNC Alumni perquè la veieu tots. Com veieu, és el logo actual de la JNC, on hi posa alumni, i amb això que us deia, d'alumni d'Escola de Patriotes, hi ha el que es diu birret, o no sé com es diu, el gorro dels graduats, per entendre'ns tots, que està sobre la J, perquè tota la gent que ha passat per la JNC i que formarà part de la JNC Alumni continua sent nacionalista i continua sent nacionalista catalana. Per tant, no es jubilen d'aquests valors, d'aquestes idees i d'aquesta tradició, sinó que el que es jubilen és de la joventut de la JNC i per això el barret està sobre la J de joventut. Per tant, aquest és una mica el concepte. Això jo no ho havia compartit encara amb en Jordi Cuminal, espero que li faci il·lusió. I bé, això és una mica el que us volíem explicar avui en els actes de presentació dels 45 anys de la JNC. I ara, si la tecnologia ens ho permet, farem la cluent de càrrec del secretari general de Junts, en Jordi Turull, exmilitant de la casa, secretari general, en aquest cas de Junts, però també del Vallès Oriental, que no ens pot acompanyar avui, però sí que ens ha gravat un vídeo perquè li feia molta il·lusió poder ser aquí, encara que no ho fes físicament amb nosaltres i compartir aquest moment tan maco i tan especial per la JNC. Per tant, això, si la tecnologia ens ho permet, el tirem endavant. Sí, a la tela de darrere. La seu nacional, en
aquest acte que feu de presentació de la JNC Alumni, una iniciativa que fa molt de goig, que a mi m'agradarà formar-ne part, perquè la JNC crec sens dubte que ha estat i és i serà l'organització política juvenil més important que haurà tingut el país. Ara ja se celebren els 45 anys, això no és una foguerada, això no és una moda, això vol dir que està molt ben arrelada en el seu compromís, en aquest acte permanent de servei, en aquest combat per l'esperança. Ser de la JNC, els que hem estat de la JNC durant molts anys, evidentment que ens ha marcat la vida, ens ha marcat per una manera de ser, per una manera de fer, per una manera d'entomar els debats des del rigor, no des dels tòpics, etc. I de que el nostre estel hem demostrat que no és fugaç. No ha estat allò de militar per Catalunya durant una època i deixar-ho estar, sinó que sempre hem estat militants de Catalunya, perquè la JNC és, sobretot això, una escola de patriotes. Jo us vull felicitar, perquè a més aquests 45 anys arriben en un moment en què la JNC torna a estar molt musculada, torna a fer molt de goig i torna a fer-ho d'una manera que manté l'esperit fundacional d'ara farà 45 anys de ser punta de llança en la reivindicació de tots els drets dels joves, en el progrés de tots els joves i en la reivindicació de tots els drets nacionals de Catalunya, començant pel dret a l'autodeterminació i a l'objectiu de la independència de Catalunya. Per això jo us vull felicitar, perquè tot això, tot aquest compromís, tota aquesta feinada que s'ha fet, no es pot deixar estar i tornar a agrupar tota aquella gent que hem format part de la JNC, i crec que això podrà sumar, perquè ara la nació ens necessita a tots, necessita a tots els patriotes del país davant d'aquest procés de desnacionalització que hi ha des del mateix govern de la Generalitat. Ara el país ens necessita i per això la JNC torna a ser punta de llança prenent iniciatives per agrupar tota aquella gent que pot servir de manera eficaç, de manera contundent en el nostre país. Jo us vull felicitar, compteu amb mi, compteu amb Junts per Catalunya per tirar endavant aquesta gran iniciativa de la JNC. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Bé, els de la sala presencialment no ho heu pogut veure, des de casa ho han vist. Aquesta és la gràcia de veure-ho en directe. Ara ho veurem, res més, simplement cloure. Penso que no tenim res més millor que veure aquests cartells aquest any 2025 que ens espera. Animar-vos a tots a ser-hi present en tots aquests actes, en participar-hi. Totes les àrees i el CEN en general es bolcaran precisament en aquests actes dels 45 anys per d'alguna manera celebrar aquesta data que ens projecta no només a fer 45 anys, sinó a fer-ne 90, 100 i els que vinguin. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Visca la JNC i visca Catalunya.